Nova presidenta del Parlament, Junts ha proposat que sigui Anna Erra la persona que substitueixi Laura Borràs, un cop la mesa ha fet efectiva ja la retirada de l'escó. Senyora Borràs, bon dia. Molt bon dia. Gràcies per ser avui als matins. Com està? Doncs aquí estic, amb vosaltres. I com està? Està bé? Bé, és complicat respondre la pregunta com estàs després d'un procés tan llarg i que arrenca fa molt de temps i que d'alguna manera hi haurà una primera etapa que es tancarà aquest divendres, però és un procés complicat, que comencen amb unes acusacions falses, amb un periple judicial, un procés ple d'irregularitats, un judici injust, presidit per una persona que ha estat qualificada de parcial quan fa referència a independentistes catalans, que no se li ha permès jutjar a altres responsables polítics independentistes de la mesa del Parlament, o que se l'ha obligat, a refer un judici, i en canvi doncs, va ser qui va presidir i qui va signar una sentència també clarament prevaricadora i que portarem a les instàncies judicials oportunes perquè s'acabi esclarint la veritat. Laura Borràs ha cedit davant l'executiva del seu partit, acceptant ara ser substituïda per Anna Erra? No sé com he d'entendre aquesta pregunta. Jo ahir vaig fer una roda de premsa i prèviament vam fer una executiva en la qual vaig explicar com havíem dut a terme aquest procés d'anàlisi de la situació i de proposta de la candidatura que aconseguís el màxim consens. Per tant, dir-li a la presidenta d'un partit que cedeix davant d'una executiva em sembla una pregunta estranya. Li plantejo diferent, si em permet, aleshores. Vostè ahir, abans de l'executiva, va dinar amb el secretari general del partit, amb Jordi Turull, sí, correcte? Sí. Com fem en ocasions, eh? Sí, no era un dinar especial per abordar qui era el nom que proposava el partit per substituir el capdavant del Parlament? El secretari general i jo dinem amb normalitat, com suposo que s'espera de persones que treballen amb una altíssima responsabilitat al capdavant d'un partit polític. Jo quan no sé les coses les pregunto, senyora Borràs. No, molt bé, jo sempre respondo, ja ho sap. Podem dir que Anna Erra era la candidata de Turull? Podem dir que Anna Erra és la candidata de Junts per Catalunya. I, a més, ahir vaig fer aquesta explicació a l'executiva i va ser ratificada. I després vam sortir amb roda de premsa i vam explicar tots els escenaris que teníem al davant i com havíem arribat a la conclusió que la persona amb més suports i, per tant, amb més consens era Anna Erra, que és la persona que proposem. Vostè la va proposar des del principi o tenia alguna altra persona preferida per ocupar aquest càrrec? Miri, en el procés en què ens ocupa, s'ha d'avaluar que aquesta proposta no és una proposta que passi com en un partit polític que acabi de produir-se un resultat electoral i aleshores es faci una proposta de noms per repartir les millors persones, les millors posicions i, per tant, en una situació de normalitat o de neutralitat de context. No és aquest el cas. Arribem a aquesta situació com a fruit, li deia, de tot aquest periple. Per tant, és una decisió que té unes connotacions determinades, arriba en un determinat moment processal i, per tant, calia fer una anàlisi, és obligació dels responsables polítics fer una anàlisi de què representava un pas com aquest i, per tant, explorar totes les possibilitats. I això passava des de explorar la possibilitat de no fer una proposta de nom per la substitució a la presidència del Parlament, fins a veure si es decidia, perquè sempre es busca l'opció amb màxim consens, per fer què, si es decideix ocupar aquesta presidència, per fer què, i un cop aclarit per fer què, quines de les persones que hi poden optar són les que aconsegueixen més consens per dur-ho a terme. Senyora Borràs, quina era la seva proposta inicial? Deixar vacant? Jo li acabo de dir, la meva proposta inicial com a presidenta de Junts per Catalunya i com a presidenta del Parlament era analitzar tota la situació amb tots els escenaris. I li he començat dient, un escenari era el de no fer una proposta per ocupar la presidència i l'altre és decidir que si s'ocupa per fer què i en última instància el qui. I a més és d'aquesta manera que ho hem fet a Junts per Catalunya. És a dir, no s'ha abordat aquest debat fins que no ha arribat la retirada de l'acte, i a partir del moment que arriba la retirada de l'acte, valorar per el context en el que ens trobem quins són els possibles escenaris. I cada un dels escenaris tenia pros i tenia contres, i tenia més o menys consens. I això ho vam abordar
no pas a l'executiva, sinó en reunions amb el secretari general. Com, per exemple, el dinar. Bé, el dinar, vam dinar i vam abordar moltes coses. Hem estat des de dijous, ja havíem quedat així amb el president Puigdemont, amb el president del grup parlamentari, amb la secretària de la mesa, amb el propi secretari general. Hem estat fent converses des de divendres fins a ahir, que teníem una executiva que hauria d'haver, normalment hauria d'haver tingut lloc dilluns, i com que dilluns era festiu a Barcelona, la vam traslladar a dimarts a la tarda, abans de que coneguéssim el desenllaç de la retirada de l'acte al Parlament. Vostè sap que les formes diuen molt, i ahir el que vam veure és que la presidenta de Junts, és a dir, vostè, surt a anunciar qui serà, a dir qui és el nom de la seva substituta. Això va ser pensat, això va ser negociat? Vostè va demanar ser vostè sola com a presidenta de... Presidenta, això no va ser ni pensat, jo crec casual. Que tothom... No, casual no, jo crec que va ser obvi que es produïa aquest relleu, de la mateixa manera que en l'executiva vaig abordar jo aquesta qüestió sent la persona afectada per bandes diverses, i després vaig sortir a fer aquest anunci sense que en cap moment es decidís qui calia que ho fes. És a dir, va ser una cosa... No, que no li havies dit a Jordi Turull, vine, acompanya'm... No ho vam fer així, va ser de la manera més natural i òbvia. Quan hem de sortir junts per coses, sortim junts. Quan no surt el portaveu en les executives ordinàries, que de fet ahir ho era, no era una executiva ordinària, però com que s'havia abordat aquesta qüestió sobrevinguda... Però, insisteixo, va ser una qüestió molt breu, que vam tocar d'una manera molt breu a l'executiva, perquè es va fer l'explicació dels escenaris, es va arribar a la conclusió del màxim consens, el que tenia més consens, que era la diputada Anna R, i vam fer aquesta proposta, així que va ser un punt de l'ordre del dia, tocat molt al començament de l'executiva. Vostè ha dit que Anna R ha demostrat la seva capacitat, el seu compromís amb què? Què n'espera vostè de la nova presidenta del Parlament? Bé, jo crec que això és incontestable, que l'Anna R ha mostrat el seu compromís amb l'exercici de les responsabilitats públiques, com ho ha fet al capdavant de l'Ajuntament de Vic, primer durant una etapa com a regidora i després com a alcaldessa, amb majoria absoluta i amb un compromís inequívoc amb el que són els nostres objectius des de Junts per Catalunya, que és treballar per avançar cap a la independència del nostre país. I, per tant, sí, ho vaig dir, i ho vaig dir amb tot el convenciment. Una altra cosa que també va dir ahir, que va fer, va ser posar-li deures a Anna R. Vostè va dir que s'ha d'eliminar l'article 25.4 del reglament de la cambra, que és el que van emprar PSC, Esquerra i la CUP per retirar-li les funcions de presidenta. És un article que vostè diu, senyora Borràs, que és incompatible amb l'exercici dels drets fonamentals. Té el compromís d'Anna R que intentarà fer-ho? Aquest és un compromís de Junts per Catalunya, ja ho era en aquesta legislatura. I, per tant, no es va dur a terme perquè hi va haver un aprofitament, s'aprofit de l'existència d'aquest article amb la possibilitat d'aplicar-lo a la persona que presidia el Parlament. Però que aquest article és un article que vulnera drets fonamentals, ho han dit d'entrada els lletrats del Parlament, que va ser aprovat d'una manera que va ser anòmala en el funcionament de la cambra, que no pot permetre's el luxe de que quan s'està votant una llei, per exemple, doncs hi hagi cap mena de detall que no hagi estat i hagi tingut una validació i, per tant, una aprovació jurídica, perquè una llei del Parlament de Catalunya té una sèrie de conseqüències en la vida de les persones, en qualsevol dels àmbits d'aplicació, i que, en canvi, en aquest cas, el reglament del Parlament, que té rang de llei, va tenir una aprovació, aquest article en concret, in voce, en el propi debat parlamentari, que no va venir acompanyat, pel rang de llei que té el Parlament, d'una validació jurídica. I quan els lletrats ho van veure, van fer aquests repetidament, diversos lletrats en diverses legislatures han fet informes sobre la vulneració de drets que comporta l'aplicació de l'article 25.4. Llavors ho sabíem per part dels lletrats del Parlament, ara ho sabem també per un organisme com Nacions Unides, la Comissió de Drets Humans ha fet dos dictàmens al respecte. Expliquem una mica, perquè no tothom ha de saber què diu aquest article. Bé, aquest article, bàsicament, amb un precepte controvertit, estableix que la mesa ha d'acordar la suspensió dels drets i deures d'un diputat quan se li obre judici oral per delictes vinculats a la corrupció, correcte? Exacte. Vostè parla d'eliminar-lo, redactaria algun article, de quina manera
perquè persones en el seu moment, no sé, condemnades ja amb sentència ferma, no poguessin ocupar un escó al Parlament? Com... No, això ha passat al Parlament de Catalunya. Hi ha hagut persones des de la presó amb sentències per corrupció, és a dir, corrupció no és un delicte. Jo crec que és bo que això puguem explicar-ho perquè no tothom coneix el Codi Penal i, per tant, no hi ha cap article del Codi Penal que parli d'un delicte de corrupció. Però és evident que tots sabem de què parlem quan parlem de corrupció. I quan parlem de corrupció, si sortíssim a preguntar sociològicament què entén la gent per corrupció, doncs parlaríem de substraure diners de l'erari públic, de que hi hagi un lucre i un benefici econòmic i que hi hagi un perjudici econòmic per les institucions. Això és el que va inspirar a l'origen aquest article. I insisteixo, hi havia hagut en legislatures anteriors diputats condemnats i a la presó que no van perdre ni tan sols la seva condició de diputat. Em sembla recordar que el seu partit va votar a favor, no, d'aquest article, senyora Borràs. És que per això li vull dir, si anem a l'origen de les coses, és bo recordar com arriben les coses a ser el que són, i va ser en un intercanvi, és a dir, aquest article neix amb la voluntat de la CUP d'incorporar un mecanisme per lluitar contra la corrupció. Uh-huh. Fins aquí res a dir. Tots els demòcrates han d'estar d'acord, estem d'acord, entenc, en la lluita contra la corrupció. I, per tant, aquest article es porta a la Comissió del Reglament, perquè s'incorpori al Reglament del Parlament ha de passar per la Comissió del Reglament. En la Comissió del Reglament aquest article no prospera. La votació d'aquest article no prospera, amb també els advertiments dels lletrats. Però avança la negociació de partits, que en aquell moment era Junts pel Sí, per tant, era difícil que pogués ser el meu partit, perquè jo no he militat a cap altre partit que no sigui Junts per Catalunya, que es crea el juliol del 2020. Junts pel Sí era una coalició d'Esquerra Republicana, el PDeCAT, i entenc persones independents que en aquell moment van afegir-se a aquest grup parlamentari. I en la negociació d'aquell moment, per tant, estem a preoctubre del 2017, sí, hi ha un intercanvi, com passa tot sovint, doncs un quid pro quo. Nosaltres volem aprovar aquest article, vosaltres voleu que aprovem qüestions relacionades amb els tràmits d'urgència de les lleis de transitorietat, i s'acorda això. S'acorda en l'hemicicle, s'acorda durant el debat parlamentari. I aleshores és quan la diputada de la CUP, Anna Gabriel, surt al faristol i explica que un article com el que volen incorporar, que vulnera drets, és a dir, ja veu la gravetat de prendre-li els drets a un diputat sense no només una sentència ferma, sinó un judici, i parla en el benentès i utilitza el concepte de corrupció lucrativa. És a dir, el que el comú de la ciutadania entendria per corrupció, que és que algú utilitzi la seva condició per beneficiar-se o beneficiar a tercers, posar la mà a la caixa, com vostè deia, de qüestions econòmiques. Això és el que, quan hi ha una llei, es busca l'esperit del legislador. L'esperit del legislador el tenim en el diari de sessions, consignat des del faristol del Parlament. Què passa? Que quan això s'incorpora, es fan aquests informes, com li dic, dels lletrats del Parlament, però queda en el reglament del Parlament. Durant tota la legislatura anterior no s'aborda aquesta qüestió. Jo llegeixo el reglament del Parlament abans de ser-ne la presidenta, llegeixo aquest article i dic, això vulnera drets. Demano els informes, veig que existeixen aquests informes, i des d'aquell moment, Junts per Catalunya, que vol treballar des de les institucions catalanes per dignificar-les i, per tant, per protegir drets dels diputats, treballa amb la voluntat d'erradicar un article que els vulnera. A partir d'aquell moment, com que hi ha la meva situació personal, es decideix no treballar en la Comissió de Reglament, no abordar aquesta qüestió, utilitzar aquest article per apartar-me de la presidència del Parlament. I vostè ara li posa deures a Anna R., la presidenta futura del Parlament. Però li he explicat, els deures no són de Laura Borràs, els deures eren en aquesta legislatura de Junts per Catalunya, de poder treballar en la defensa dels drets de tots els diputats. I, per tant, un article d'un Parlament que ha de defensar drets i que, en canvi, els vulnera, doncs és un article a modificar. És a dir, dur a terme actuacions amb la consciència, perquè ara ja tenim dictàmens externs al Parlament de que vulnera drets, és fer
saber actuar a consciència sabent que estàs vulnerant uns drets. La setmana vinent el ple del Parlament ha de començar a debatre sobre les retribucions que cobren els expresidents de la cambra, també la pensió vitalícia. El PSC ha fet la proposta i ho ha dit pensant en el seu cas. No sé si vostè té pensat demanar la prestació, sol·licitar la prestació com a expresidenta de la cambra. Miri, jo començo dient-li que qualsevol prestació que correspongui a les actuacions fetes al Parlament de Catalunya, per la feina feta, és evident que me l'hauria guanyat amb escreix. Jo no tinc previst demanar res al Parlament de Catalunya. Jo només li demano al Parlament de Catalunya que sigui capaç de dignificar el que representa, sent la primera institució del país com és i treballant en processos d'austeritat, transparència i adequació als temps que vivim, que és el que vaig dir en el meu discurs d'investidura i és el que he practicat mentre he estat en exercici de la presidència. Soc la primera presidenta que renuncia a les dietes a les quals tenen dret tots els diputats, i sóc la primera que hi renuncia. Trec a la llum la qüestió, i corregim, la qüestió dels triennis al Parlament de Catalunya, la qüestió de les llicències d'edat, i poso sobre la taula, parlant amb tots els grups parlamentaris, la qüestió de les dietes de desplaçament, que paguen uns desplaçaments que ningú controla que es produeixin en forma de tals. I, per tant, en l'exercici de les meves funcions, ho he fet amb total, completa i absoluta honestedat, respecte i escrupolós compliment del que crec que ha de ser el deure d'un servidor públic. Aleshores, precisament perquè jo començava aquesta entrevista, em preguntava com em sentia. Quan estàs en un procés que comença amb unes acusacions falses, que tenen a veure amb delictes tan greus com el de malversació, que té a veure amb el concepte de corrupció, jo li he portat avui la pàgina 105 de la meva sentència, en la qual sentència es diu... Sentència 4 anys i mig de presó i 13 anys d'inhabilitació per fraccionament de contractes a la institució de les lletres catalanes quan vostè estava capdavant. Sí, és que vostè ara ho formula així. Jo no he fraccionat contractes. El fraccionament de contractes no és un delicte. El fraccionament de contractes no és un delicte penal, però se m'ha condemnat per això, sense acceptar les proves pericials que demostraven que no hi havia fraccionament de contractes, i amb un vot particular que parla d'una falsedat documental que no existeix. Però deixi-me-li dir-li de la sentència... Vostè va venir en aquest programa quan va sortir la sentència i va ser condemnada per aquest cas. I li demano que sigui breu, sisplau. Seré breu, perquè la sentència és molt breu i molt clara en aquest tema. Diu, les pesquisas iniciales orientadas a indagar sobre la eventual comisión de un delito de malversación de caudales públicos terminó por decaer, no llegando tan siquiera a formularse acusación por este tipo de ilícitos, ni por ningún otro de los que pudiera desprenderse la obtención de lucro o beneficio económico alguno por cualquiera de las personas relacionadas con estos hechos, y ello se traduce en que no consta perjuicio económico para la ILC derivado de estos hechos. Senyora Borràs, però vostè va escriure un correu electrònic o diversos en què va dir a algú com havia de fraccionar els contractes per poder obtenir més feines de l'administració pública. Una i mil vegades que no. Vaig fer el que podia fer, com podia fer-ho. I el judici, que li he dit que és un judici sense garanties i presidit per una persona que no és parcial, on s'han produït fins a 12 vulneracions de dret, té una conseqüència, que jo és totalment injusta i per això la recorro, que és la sentència, però els que creuen... I veurem què és el que diuen les instàncies superiors. Els que creuen en les sentències farien bé de llegir aquesta pàgina, on es parla precisament d'això, que l'article 25.4 del reglament del Parlament deia en l'origen, amb la veu del legislador, que no hi havia lucre econòmic. I, per tant, això ha quedat consignat. Que això s'hagi aprofitat per fer, i aquesta és la situació que tenim a sobre la taula i hem començat parlant, una vulneració de drets abans d'un judici, abans d'una sentència, i ara hi hagi un relleu, el que cal fer no és fer uns deures que siguin de la Laura Borràs o de l'Anna R. Són uns deures de qualsevol demòcrata que vulgui unes institucions sanejades i que el que vulgui és que el Parlament sigui, com a òrgan dipositari de la sobirania del Parlament de Catalunya, sigui absolutament exemplar i no es doblegui davant dels poders i les ingerències de l'Estat i molt menys actuï ja proactivament afavorint que es produeixi una vulneració del que és la representació popular. Senyora Borràs, em queden dos minuts i li vull preguntar dues qüestions més, sisplau. És la gent amb el seu vot, no les ingerències. Parlant de votar, divendres els republicans votaran a favor d'Anna R. com a presidenta de la cambra. No sé si hi ha un acostament amb Esquerra, des de Junts.
Nosaltres, amb Esquerra Republicana, perquè ha estat l'actitud que hem tingut sempre, almenys des que jo formo part de la vida política, ha estat de parlar del conjunt de l'independentisme, de treballar perquè la gent, quan vota, vegi reflectit el seu vot en allò que la gent el du a terme. I ara estan millor que fa uns mesos? Ens diu que avancem cap a la independència. Ens diu que tenim una majoria del 52% que hem malbaratat en aquesta legislatura a partir de dinàmiques autodestructives. El que vam fer després de les eleccions de diumenge, rebent el missatge que la gent emet amb l'alt component d'abstenció i veient la davallada de vots que han tingut partits independentistes, no és el cas de Junts per Catalunya, però en qualsevol cas, perquè mirem en el conjunt de l'independentisme, el que vam voler és dir, ara hi ha unes eleccions a Madrid, siguem capaços de fer el que la gent ens mandata per fer, que és treballar pels interessos de Catalunya per avançar cap a la independència. Això ho diem ara, però ja ho havíem dit a les eleccions del 2019, tant en el 28 d'abril com el 10-N. Sí, però governaven junts el mes d'octubre, van partir peres. Perquè hi va haver un incompliment dels acords de govern que precisament ens demanaven que avancéssim cap a la independència. Per tant, la nostra oferta a Esquerra Republicana i al conjunt de l'independentisme per treballar conjuntament per avançar cap a la independència aquí i allà, és a dir, en totes les circumstàncies, és ferm. No fem cap proposta per tapar, amagar els mals resultats electorals d'altres. És una aposta per avançar cap al que ens mandata la gent per fer. Perquè, si no, cada cop hi haurà més insatisfacció dels votants independentistes amb els partits que no són capaços de complir el seu mandat i l'abstenció anirà sent cada cop més important. Vostè valida que hi hagi pactes del seu partit de Junts en alguns municipis amb partits no independentistes? Nosaltres, des de l'executiva de Junts per Catalunya... Podem parlar de les diputacions, també, depèn del que acabi passant. Nosaltres, des de Junts per Catalunya, vam fer una ponència política on érem molt clars sobre aquesta qüestió i, per tant, com prioritzàvem els pactes independentistes. Vostè sap que el món municipal és un món molt complicat, on hi ha un mosaic de relacions humanes d'una proximitat que de vegades fa que hi hagi animadversions de caràcter molt personal que tenen a veure amb la manera de poder establir les governances en els ajuntaments, però en qualsevol cas nosaltres treballem amb aquesta directriu, així és com ho hem establert en l'executiva i veurem quin és el mosaic que queda també de les aliances a partir del 17 de juny. Hi hauria algun pacte que li fes mal? Tots aquells pactes que no respecten la voluntat expressada a les urnes, que no respecten el que aquest poble ve votant des de que es produeixen els fets de l'1 d'octubre, crec que ens lesionen com a moviment. Les lluites de poder hem vist que ens lesionen com a moviment. Per tant, Junts per Catalunya té una ponència política molt recent i nosaltres treballarem en base al respecte a aquesta ponència política. Permeti'm preguntar-li pel seu futur dins del seu partit de Junts. Vostè n'és presidenta. Sí. No sé si del seu futur polític n'ha parlat amb Jordi Turull. No sé si veurem algun moviment més. I directament li pregunto si Laura Borràs serà presidenta del partit. Fins quan? Jo tinc previst ser presidenta del partit fins que es produeixi, s'accedeix a la presidència quan ho exigeixen les bases amb el seu vot a la militància en un congrés. Per tant, fins al proper congrés no he expressat cap voluntat de modificar la meva posició, entre altres coses, perquè, insisteixo, la voten els afiliats, fan confiança als afiliats i a Junts per Catalunya, que som un partit radicalment democràtic, que fem exercicis de primàries, doncs el que expressen els nostres afiliats és el que complim, com vam fer quan vam sortir del govern. Bé, primàries per escollir cap de llista a les eleccions del 23J no n'hi haurà, perquè no sé si vostè li va demanar a Jaume Giró que es retirés a la cursa per cap de llista. Primàries sí que n'hi haurà. Tendim a pensar que quan que no n'hi ha en la persona que encapçala la candidatura nacional no hi ha primàries. És a dir, el procés de primària s'ha obert i, evidentment, tothom ha presentat les candidatures que ha considerat oportunes. A Lleida i a Tarragona hi haurà procés de primàries perquè hi ha més d'una candidatura per escollir el cap de fila en aquestes demarcacions, i a Girona i a Barcelona, en canvi, no s'han produït més. Vostè li va demanar al senyor Giró... Jo no li he demanat al conseller Giró que es retirés, perquè crec que a Junts per Catalunya sempre hem fet de l'escolta activa tant de les persones que tenen propostes com dels afiliats que les refrenden, és la millor manera d'avançar en democràcia i amb una visió moderna del que ha de ser un partit polític transversal, on hi ha diverses veus, però que hi ha un objectiu comú,
que, insisteixo, és avançar cap a aconseguir la independència del nostre país. Laura Borràs, presidenta de Junts, gràcies per haver vingut avui als Matins, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Sort.